Que hi ha calçots en oferta perquè les cues són lletges. Doncs no em puc resistir i van cap al carro. Els netejo ben nets. Avui no els faré tots. En guardaré envasats al buit que es conserven fins a 2 setmanes a la nevera. A més de fer boníssimes calçotades, a casa tenim altres opcions. Poso aigua o suc de verdures en una olla. Ara els calçots i afegeixo aigua perquè quedin coberts. Hi poso sal i tapo l'olla fins que arrenqui el bull. Ja està. Paro el foc, tapo i ho deixo coure dins la CCM a baixa temperatura. En mitja hora o 3/4 ja estaran. Em poso a fer coses i que ràpid passa el temps. Una mica més de 3/4 els he tingut. Anem a veure com estan. La veritat és que els podria haver cuinat tots i deixar-los cuits a la nevera, perquè serveixen per posar en amanides o afegir en cremes de verdura. On els posis li donarà un toc molt especial. Ara els trec en un escorredor. Veus que tendres han quedat? A continuació et proposo 3 formes diferents de presentació. Ja veràs que són molt fàcils. En una paella poso una mica d'oli d'oliva i els faig a la planxa, així de senzill. Tombem banda i banda fins que queden ben torradets. I acompanyats de la salsa, mireu quina calçotada! Aquí va la segona proposta. Els tallem, col·loquem mozzarella al damunt i uns pinyons fregits amb oli d'oliva. Això es pot menjar tebi, però també ho pots posar dins el forn per fondre la mozzarella. I aquesta és la tercera proposta. Tallem els calçots pel mig, els passem per ou, després per farina i a fregir fins que quedin torradets. Una autèntica delícia. El millor és que en poca estona tens feta qualsevol de les 3. Només cal tenir calçots cuits i quan els vagis a menjar, els prepares com més t'agradin. Jo t'he donat 3 idees. Dona'm la teva. M'agradarà veure-la als comentaris. Cuina de consum mínim. Què faria sense ella?